bueno, amb el tema del 75 aniversari de l'entrada de les tropes feixistes a Tarragona, que va ser el 15 de gener del 39, i però hi ha demanat de, una mica les visites que acostumem a fer la CUP de visites guiades per explicar i intentar demanar i conscienciar la gent de que es dignifiquen els jocs de, en el qual va haver repressió aquí a Tarragona, doncs farem una visita especial per Arran i per tots vosaltres, perquè ja veureu que els pistes que hem repartit ja l'anagrama de la CUP, que és el que, doncs, és el que hem estat durant un parell d'anys fent-ho i continuem, suposo que continuarem fent-ho, no? I més si ve tanta gent com avui, no? Llavors, el que farem serà primer anar a la muntanya de l'Oliva, perquè és el que és una miqueta més cruet de pujar, perquè si ho féssim al darrer moment, segurament la meitat ja no hi seríem. Anirem a dalt i després baixarem aquí al cementiri i veurem una mica les dues fosses que estan identificades, tot i que només hi ha una dignificació, no? Una mica la terminologia que estem utilitzant. No? I també veureu un altre indret d'aquí de dintre del cementiri, que hi ha una petita fossa, una resta d'una que tenia que ser molt més gran, que nosaltres entenem que falta per dignificar. Si està dignificada la que s'ha fet oficialment i la que es va oficialment, doncs entenem que l'altra, que encara sigui petiteta, doncs hi ha persones allà i també enterrades. D'aquí anirem a l'antiga audiència i doncs allà us explicaré una mica el procediment que seguien els militars per fusellar a demòcrates. No? En acabar d'allí anirem al pretori, que era l'antiga presó provincial, no la que tenim aquí dalt, que s'apunta a desmantellar-se, i d'enllà anirem al convent de les Oblates, que va ser un convent que se va habilitar com a presó per detenir a les dones que ja apilats ja no hi cabien, no? Vull dir, ja se van traslladar cap al convent de les Oblates. Aquí també cal remarcar el paper de l'Església en col·laboració amb el franquisme, amb la dictadura, amb el feixisme, en el sentit de que deixa a l'abast de l'ocupant, de la dictadura, els seus establiments per poder reprimir el poble. Val? Si us sembla, anirem cap a la muntanyeta, i allí veureu una miqueta el que hi ha. El que vull dir és que la visita en si mateixa, l'objectiu final és fer consciència de que hi ha uns jocs que s'han dignificat, uns altres que s'han dignificat a precari, molt a precari, i uns altres que han desaparegut del mapa. El nostre senyor alcalde, en vez del sí, sembla que sigui sempre del no, doncs ja fa temps que va explicar que s'havien acabat els jocs de dignificació aquí a Tarragona, que tot estava dignificat i que tot estava aclarit. Podeu comprovar que no. Vull dir, jo explicaré, però vosaltres també veureu el que ha fet l'administració a través del Memorial Democràtic, no en diners de Tarragona, sinó en diners provenents de Barcelona, el que han fet, com se'ls han gastat, no? D'acord? Doncs, si us sembla, el mes de febrer comencen les primeres execucions que es fan amb aquest indret. Vull dir, podem dir aquí? No sé. Una mica amunt, que sí. La qüestió està en que era amb aquest voltant, no? Al voltant d'aquí. Això dura durant un temps perquè alguns veïns de la ciutat fins i tot pujaven aquí dalt a veure les execucions. Les execucions es feien entre les 5 i les 6 de la matinada. Doncs, a mirar i alguns a gaudir, perquè s'ha de dir així. Anaven a gaudir de com serien els afusellaments, no? Això d'alguna manera se va tallar i els afusellaments van continuar a dintre del cementiri, no a fora del que dona la carretera, sinó per dintre del cementiri. Els afusellaments van continuar allà dins, doncs, bueno, fins que han volgut, no? Amb el tema del Memorial Democràtic, després d'uns quants anys de democràcia controlada, doncs s'aquina Memorial Democràtic a Barcelona, que tenia que servir per dignificar i els jocs no només de Tarragona, sinó de tota Catalunya, de repressió, cementiris, etc.
El problema és que el sistema que van utilitzar per fer-ho quedava limitat a la petició que feia a la mateixa corporació de l'indret de com tenia que ser. O sigui, feia el projecte a l'Ajuntament i des del Memorial Democràtic a Barcelona doncs donaven la subvenció pertinent. No? Clar, tots sabem, o alguns podem saber, que una subvenció ha de recollir màxim el 75% del cost d'allò que vol subvencionar, però aquí a l'Ajuntament tot li va sortir gratis. Vull dir, penseu que de tot sortia gratis, vull dir, subvenció inflada i monument fet. Primer vam començar pel cementiri, i un dels jocs que ens va motivar sobretot per començar a fer les visites guiades va ser això, quan van inaugurar això, aquí mateix. Per què? Perquè, com podeu veure, en principi, de viva veu, tots pensàvem, no? Sobretot jo també en aquell moment, de que aquí es faria alguna cosa, poder no tan gros, però poder més petit, o que recordés, doncs això, aquelles persones republicanes, o no republicanes, perquè no tothom era republicà, però sí demòcrata, no tothom era republicà, però sí demòcrata, que van ser afusellats aquí. Amb la qual cosa, això no ha estat així. No ha estat així perquè aquest monument, diguéssim, se va fer un concurs d'idees, que diuen des de l'Ajuntament, per buscar per legalitzar una mica, que quedés una mica al gust de tothom i entrar a veure què podíem ficar, no? Què deia, bàsicament, el concurs d'idees? Que era, se tenia que recordar tots aquells morts que durant la Guerra Civil i la postguerra. Clar, aquí estava la trampa. La trampa era que no tenia que ser el tema de la Guerra Civil, perquè la repressió de Tarragona comença precisament quan entren els franquistes a Tarragona, que és el 15 de gener del 39. I dura, doncs bueno, dura fins que... Bueno, també patim repressió d'una altra manera ara, però dura fins al 75, pràcticament, no? Fins que no mor aquell home. Però tothom ha estat més o menys content en veure això. L'Associació de Víctimes va acceptar aquest monument, encara que ara diuen que no és el seu, no? Que no és el seu, que el seu és... que jo us ho explicaré després. I nosaltres entenem que aquest trasto, que és un trasto, no diu res. No diu res. És que no diu res. Vull dir, aquí una persona deia que un bé no ho dirà, la realitat és que no en sabem. A què es refereix això? No ho sé. La veritat és que no se m'acut, no se m'acut res per pensar què pot significar això, no? A què es refereix, no? I després, la frase de sota, per tots els que varen morir aquí defensant els seus ideals. Jo uns companys que me coneixen, jo filòleg no soc, no? Però el terme verbal defensant, no? Defensant, vull dir que estaven aquí defensant, no? Vull dir, no sé, no? No, estaven lligats amb cordes, amb els mans darrere. Defensar-se no podien, eh? Bé, jo entenc que això ve una mica també per la desídia de la corporació a l'hora de fer això, no? Perquè quan se fa un monument d'aquestes característiques que fa anys que familiars de la resta de l'Estat estan intentant exhumar familiars que no estan en un cementiri, sinó que estan en la propietat d'un terratinent o d'una altra persona i no hi ha manera de fer-ho, i arribes aquí i te trobes des del PP a Iniciativa fent la inauguració d'això, dius, això no va bé. No és normal que estigui aquí PP ni Unió Democràtica ni dels seus Convergència. No és normal. Doncs clar, l'explicació està en que aquest objecte que ens han ficat aquí és per aquells que van ser afusellats aquí durant el 36 al 48. No? Nosaltres ho rebutgem. Nosaltres ho rebutgem. Avui des de RAND, que fem les visites, i demà des de la CUP també. L'Associació de Víctimes al final no va quedar massa d'acord amb el que hi havia aquí i continuava que es fiqués alguna cosa. Nosaltres amb aquest sentit el vam donar suport, però el que nosaltres enteníem era que ja que hi havia un monument, l'únic que se tractava era de ficar d'alguna manera
petit plafonet explicant, doncs, bueno, aquí van ser fusillats republicans des del 39 al 48 i ja està, no? Que identifiqués exactament a qui se volia honorar o recordar, no? Això no ha estat mai possible, és impossible, no va estar acceptat per la Conselleria de Patrimoni, que és la que gestiona aquesta qüestió, i la Associació de Víctimes, per la seva pròpia iniciativa, va dissenyar aquest plafó, que clar, ells ara quasi ho han assumit com un monument, no? Però clar, és un plafó simplement que explica, no? Explica-lo com una mica la gama. El tema, penseu que el tema no està en que una entitat privada o una associació de víctimes posi una iniciativa, sí, per demanar sí, però per executar aquestes qüestions no. Ha de ser l'administració qui les ha d'executar i les ha de portar endavant. Evidentment, davant d'un control històric i realista de la situació. No? I això aquí, si algú altre, hi ha algú que entén que això pot donar peu a que parla dels republicans, que ho digui, no? Però està claríssim que no. Va ser inaugurat el 26 de gener del 2011, des de la seva dreta a l'esquerra que hi havia allí, i llavors, doncs, bueno, aquí ho tenim, no? Penseu que això va estar pressupostat amb 25.000 euros i va acabar costant 48.000. Ho dic aquí en públic, però les dades no són públiques, cuidao, Vull dir, ho dic en públic, no passa res, però vull dir que ha costat això, no? Doncs bé, van ser acusallades entre aquí i baix 150 persones i en total la repressió va arribar fins a 667, perquè altres persones van morir de malaltia a les afilats o a les soldades, no? Com un dia una mica deia en realitat. No sé, si teniu alguna pregunta, vull dir, també és una mica... No és només tirar el rotllo, vull dir, podeu preguntar, interrompre i podeu aportar també. Per què no? Jo penso que més val això, encara que tots no estiguin d'acord, que no fer res, no? Bueno, almenys aquí la gent... Els que estem acostumats, que ens diguin que no, també estem acostumats a tornar a intentar-ho, no? I tornar a intentar-ho és això, no voler que te donin un pastís que no t'agrada, no? Vull dir, nosaltres volem un pastís que digui, pues, republicans. Si no és això, estem pagant. I no podeu afegir? No volen, no ho fan. No ho deixen. Sí, se va intentar ficar un plafó lateral, allò discretet, i fins i tot discretet, no? Però que expliqués, no? No hi ha manera. Què va fer la consellera de Patrimoni? Com no era directament el plafó explicatiu aquí, sinó que l'acció de víctima se'l va ficar a l'altre costat, cap problema. Vull dir, perquè clar, queda fora de lloc. Queda fora del lloc. Estan tots contents. I estan tots contents. El que passa és que... Tots contents, menys els que no es tocaria tant, estan tan contents, però entenem que això no es pot fer així. Jo això aquí no m'explica a casa. En aquesta muntanya també, els rojos, van matar molta gent que simplement perquè anava a l'església i tal, llavors vam poder representar aquesta altra banda que també va morir aquí afusellada. Aquí, si aquest... Anem a veure, jo el que me plantejo és el següent. Si això és un monument per tots, no? Però bueno, això fora, ho treguin. No, clar, que també va morir molta gent de l'altra banda, que també es portava... No, molta gent no. Aquí van ser afusellats militars, 8 militars i 2 o 3 civils. Afusellats aquí, per tribunals populars, Per tribunals populars. Una altra cosa són les... Aquest senyor el van vindre a buscar a la nit i la Santa Maria mort aquí, Això era abans de la guerra, que es va matar... Tots van matar una hora indiscriminada. Jo en conec un que era cantaire de l'àncora i republicà, l'únic delicte que tenia. El van portar aquí en 18 anys i el van fusellar. I en conec un altre que era violinista de la catedral. Delicte, ser republicà. Està enterrat a la fossa que ara no era com. Aquí el tema és... No es tracta tant de la gent. És que s'estableix una democràcia el 1961. Aquesta democràcia té diferents altabaixos, fins i tot el 34 hi ha cremes de convents, hi ha morts de frares, sobretot a Barcelona, i
Però no és hasta el 36 que no esclata, no s'esclata la violència revolucionària, no esclata. Per què no esclata? Perquè no calia. La gent anava prenent paciència de que la República havia fotut un salt increïble en tots els sentits, cosa que avui encara no hem assolit en cap nivell. Si no, fixeu-vos en la llei d'avortament que està ara en boca de tothom, no? Que allí va ser automàtic, en un any s'ha ficat la llei d'avortament. Aquí s'ha trigat anys, no? I del divorci i d'altres, i va ser automàtic. Què passa? Que el 17 de juliol, no el 18, sinó el 17 de juliol, a Melilla, els militars fan intent de cop d'estat. El mateix, el 18 ja Ceuta, Melilla és arrasada. Republicans morts per tot arreu. M'entén? Què succeeix? Que la violència, ells no s'aturen. És que no s'aturen. Vull dir, a cada poble d'Andalusia, d'Extremadura, l'entrada és a sang. És a sang. És a sang. I aquí, doncs bé, tots tenen familiars, vull dir, hi havia en aquella època molta gent immigrada, se produeix en bombardejos indiscriminats davant de la població civil, i llavors això genera uns odis, no? Vull dir, i unes reaccions igual. Què passa? Que en totes les guerres, el que passa és que els republicans la van perdre, no? Però en totes les guerres hi ha, que ningú les desitgem, però hi ha gent que se'n va cap a un altre camí, no? Sí, sí. O robar, o aprofitar-se de la situació, o el que sigui. Però tornant al tema d'aquí, jo dic, si això és per tots, què fot la placa del capellà aquest aquí? M'enteneu? Sí. I si no, doncs diem, fiquem aquí la qüestió com ha de ser i ja està. És aquesta la qüestió. Perquè l'Hilari aquest, on el van matar, aquí? Però aquest era de l'altra part. Ja ho sé. No, perdona, una altra qüestió. Qui ho va inaugurar, no, això? Teòricament aquí. Aquí no hi ha dos bandes. O sigui, qui va inaugurar això? Hi ha una democràcia i uns militars que s'aixequen armes contra la democràcia. No ho sé. Hi ha, dos, hi ha una situació. Qui va començar no ho sé, però l'Hilari el van fusillar. Ah, sí, no. Sí, bueno, habitualment, col·loquialment, diem els dos bandos, però que quedi clar que històricament això és no. Ja. No. Bueno, nosaltres sempre vam sentir parlar dels dos bandos. Les nostres mares ens explicaven els nacionals i els rojos. Sí, clar, perquè al final s'acaba, tendeix a igualar, i el problema de monuments com aquests és que la joventut que puja, doncs veu això i no diu res. Bueno, no, doncs, tots juntes, tots iguals, tots anem de festa, tot... No. No anaven de festa, com se'n van ara. No, què passa? No. Això d'aquí tots juntes, ja anem a dinar juntes, tots plegats. No. Bé, s'allargarà molt, si voleu. Ja començaríem anirem tirant cap a dintre del cementiri, perquè ahir hem de visitar dues fosses, encara que sembla que hi havia alguna cosa més. Val? Anirem a visitar la fossa que, diguéssim, que nosaltres no anem institucional, perquè s'han fet ahir, s'ha centrat tot, les commemoracions les centren allí, sobretot el 14 d'abril, que nosaltres procurem no celebrar. Celebrem el record i la reivindicació de la repressió que va patir Tarragona en aquelles dates, i després pujarem a la fossa petita, que nosaltres entenem que allí també hi ha gent soterrada i que demanem, com altres indrets de la ciutat, de que siguin dignificats o senyalitzats, o com passa a altres poblacions, amb més contundència i amb més claretat que no pas aquí, no? Perquè si anem a altres poblacions de l'Estat o fins i tot de Catalunya, o a Lleida, anem a Lleida mateix, no? Allí parlen molt clar amb claretat de qui eren aquella gent que està allà morta. No intenten igualar ni intenten amagar. Tot que aquí a la fossa, la placa que hi ha, parla específicament dels republicans, que aquí sí que ho fa, però que nosaltres entenem que el lloc no era l'adequat per fer la commemoració i tota la dignificació que ells han fet, i la parafernàlia que ells han fet. Si us sembla, entrem i ho veiem. Thank you.
aquest indret, després de molts anys que la ciutat de víctimes estigués treballant i pressionant perquè busqués una fórmula per dignificar els llocs de la repressió franquista aquí a Tarragona, sobretot el lloc on estaven enterrats la gent afusellada, doncs entre la ciutat de víctimes i la corporació se va escollir aquest lloc com a lloc que tenia que fer un memorial. El memorial en el sentit de que ficar i plasmar tots els noms d'aquelles persones que van ser afusellades, no només afusellades, sinó que van morir a la presó per les condicions carceràries, sobretot alimentàries. Penseu que en aquella època els presos depenien molt de la família, del menjar que els poguessin dur, perquè si no estaven abocats a les malalties, a tot plegat. Penseu que molta gent no tenia ni roba per canviar-se, estava llargues temporades amb la mateixa roba dintre de la presó i això comportava, evidentment, infeccions de tota mena. No? Fins i tot aquí hi ha un cas molt concret d'una persona que la van trobar penjada a la comissaria de policia, que és un cas documentat. Penseu que la documentació tot és franquista i que surti que una persona concreta es la van trobar penjada després de 30 dies d'incomunicació, doncs se pot extrapolar fàcilment a com va ser el tractament que van rebre la gent que anaven empresonant o agafant pel carrer. No? Bé, tornant aquí, aquí ja des d'un principi se va donar el toc d'avís de que no era massa probable o massa segur que estiguessin, fos la fossa en la que la majoria de la gent estigués soterrada, sinó que més aviat era una altra que estava, la que veurem després, la que està més al nord, que està tocant la valla que dona a carretera de Sant Pere i Sant Pau, però clar, aquí van creure que era millor fer-ho perquè era més gran i cabien tots, si te refereixo, pues, tots, no? I es podia fer una representació més adequada, poder més digna, més maca, més bonica, però bé, al final se va fer així. En cap moment se qüestiona de que això se tingui que desmuntar i molt menys, encara que nosaltres tinguem seriosos dubtes de que aquí hi hagi gent soterrada, però sí que pensem que almenys l'altra fossa o alguna altra que estem comprovant, doncs sigui delimitada i sigui dignificada, no? com els altres. Bé, això no estava quan s'ha iniciat tot el procés. Sí que hi ha una foto aquí fora que la podeu anar veient al plafonet després, no?, per sortir, de com estava això. No havia creus, no, pràcticament no havia res. Vull dir, la mobilitat de creus sembla ser que és un exercici bastant comú aquí dins. Si més no, en altres visites que hem organitzat, doncs he incitat a la gent a que miri doncs, les creus, que podeu fer-ho, no? Podeu comprovar amb altres. És que no és tan sols el que jo digui, que ho trec de documentació trobada, sinó que vosaltres mateixos podeu veure i mirar les làpides o creus que hi ha per aquí, doncs les dates, sobretot guieu-vos per les dates. No? Veureu que no hi ha cap. De l'època, diguéssim, a partir del 39, diguéssim, fins al 48 o diguéssim, fins i tot una mica més enllà del 50, el 55 o així, no? No n'hi ha cap, va? Vull dir, ni tan sols han fet una recreació, diguéssim, del lloc, no? Sinó, simplement, van escollir el lloc, entenc jo, perquè els facilitava poder fer el memorial, no? Això se li diu memorial, i doncs van acabar d'omplir la fossa, no? Vull dir que no calia, si no hi havia creus, per què ficar creus, no? Vull dir, si no era el lloc, per què fer-ho aquí, no? Vull dir, és que aquestes són les preguntes que moltes vegades nosaltres ja ens vam fer en un principi i clar, vas descobrir el perquè de les coses, no? L'interès, igualar i tots iguals. No. Només hi ha una, arrel de les visites que s'han fet, i una mica de la polèmica que havia intentat crear com a punt de partida per després reclamar que l'administració rectifiqui d'alguna manera, sobretot el nostre ajuntament, rectifiqui d'alguna manera el que ha fet, que no ho farà, perquè ho hem intentat en diverses ocasions i no ha estat possible. Doncs bé, arrel de les pressions, doncs va aparèixer aquí un dia aquesta creu, no? I ja veieu que és de data del 39, però, i és completament nova, però veieu que el marbre es nota que està ben polit, però que no respon a, ni molt menys al joc. Se va col·locar.
allà dalt veureu algo completament diferent. El memorial en si mateix no estava planificat de fer-ho d'aquesta manera, de més ficar els noms per ordre alfabètic, sinó que se va intentar, com a altres llocs passa, de ficar alguna dada més. Vull dir, el lloc d'on era, la població d'on era, o fins i tot l'edat, o la data del seu afusellament, cosa que ha estat impossible. Va estar impossible en el seu moment. Han fet per l'alfabètic els noms, no? I amb una segona renglera, les poblacions d'origen d'aquestes persones. Val? Vull dir, l'apatia i el desinterès és evident. No? Penseu que aquí van haver-hi dos inauguracions en el mateix any. La primera va ser el memorial en si mateix, no? Perquè l'Associació de Víctimes volia que hi hagués aquell grup escultòric realista, bastant realista, encara que alguns no els pugui agradar o no, però bueno, bastant realista, cosa que l'administració va rebutjar, no? Va rebutjar durant molt de temps. Va haver moltes discussions i ho va rebutjar molt de temps. Però finalment se va produir una segona inauguració, aquest cop a càrrec de l'Associació de Víctimes, i el que es va inaugurar, ja fet el memorial, el grup escultòric van fer una inauguració el 14 d'abril del mateix any, del 2010. Vas? Aquí tornem una mica a la situació de... Les entitats privades han de prendre la iniciativa per fer aquestes coses? No. Les entitats privades, partits polítics, han de prendre la iniciativa de fer pressió perquè és fàcil, però les ha de fer l'administració. Vull dir, el que pretenem amb aquestes visites i altres accions que pretenem fer, doncs, és provocar que l'administració s'amulli i recordi una època que va ser una democràcia i que uns partits que avui tenim a l'Ajuntament són hereus d'uns partits que ens van portar a la transició, no? En la qual van amagar tot aquest procés i tota aquesta situació. Podeu preguntar. O exposar, o donar opinió, el que vulgueu. Està clar que la disfunció entre la ciutat de veïns i la preparació és evident, no? Vull dir, quan parlo de que no ha de ser des d'entitats privades, no vull criticar l'actuació de la ciutat de víctimes, ni molt menys, perquè s'ha de reconèixer que han estat els inductors a que, d'alguna manera, nosaltres, en un moment determinat, ens fiquéssim i ho féssim com a propi la reivindicació d'aquesta situació. No? Per què? Perquè realment molts partits que a la resta de l'Estat estan movent aquestes reivindicacions de fosses i de la memòria, aquí a Catalunya no passa. No? Amb el tripartit se va crear el Memorial Democràtic, però el Memorial Democràtic, com ja donant una pinzellada, se va dedicar a repartir diners. No? I en resum, tota aquesta gent, on són? Nosaltres, si volem ser moderats, entenem que poden haver-hi gent entrada aquí, pot, però nosaltres no hi ha constància documental de que així sigui. Veus orals tan franquistes com esquerres, sempre ens diuen que la fossa on s'enterraven era a la part nord, no? A la part que dona la carretera sempre de Sant Pau. Que és una mica, doncs bé, franquista, com el doctor Aleu ja fa poc que es difon, que és un franquista amable, no? Que és una cara amable, riallera, però franquista. I ell sempre ha parlat, en entrevistes que s'ha tingut amb ell, de que fosses, no, una fossa, a on? Al cementiri, a la part del cementiri. Que poden haver-hi aquí gent enterrada? Sí que pot ser, perquè si allò era tota una esplanada de que era una fossa, enteneu que heu d'entendre que si hi ha 767 persones que estan comptabilitzades i documentades, i que la recerca no s'ha aturat encara, doncs pot ser, perquè aquí també era una... això estava buit, tot això estava buit, no? Doncs pot ser que mentre tenien alguna fossa oberta, doncs acabéssim ficant algun per aquí, no? Perquè no tots van morir el mateix dia. Van morir d'una forma escalonada. Sí que hi ha afusellaments massius de 40 i de 20 i pico i tal, però
però bé, en aquell dia sí que fan una fossa de més per aquells 40 i pico, però clar, la lògica de la pràctica del dia a dia et diu que fan una fossa, fusellen, fiquen i tapen, no? No tornen a aprofundir, sinó que sempre es van acostar, obren una fossa, omplen i tapen, no? Podria passar que hi haguessin algú aquí, i hi hagués una altra fossa més petiteta que hi ha aquí al costat, en paral·lel, però realment, on hi ha les proves físiques i documentals ja no, però sí, els documents parlen de fossa, no de fosses, no? Doncs és allà que és on anirem ara. Podria ser, per exemple, un de Tarragona fusellat, que els seus familiars el portessin en un nínxol particular. O... Sí, bueno, nosaltres estaven en fosses, sí. ja penseu que hi havia nínxols de lloguer, i pocs, més de 150 persones van anar a parar a nínxols. El que sí és cert que aquests nínxols, aquestes illes, que eren, bueno, ja són diferents seccions, que ells ho tenen organitzat així per seccions, doncs van ser derruïdes, no? Les restes, clar, llavors pots dir, bueno, allà funcionaven majoritàriament, però si hi havia aquelles casetes que les han tirat a terra, algun lloc les van picar. Una mica el que va fer l'alcaldessa de València amb la fossa allà a València, que amb màquines, tot per derruir-ho, i se van tindre que fer moltes accions d'intentar aturar-ho i saturar, i perquè allí estem parlant de números molt elevats. No? La Rita Barberà. Ah? I la Rita aquesta no cap mena d'escrúpol, eh? Vull dir, és algo brutal, brutal. I és que no el tenen. I aquí només venen a l'acumulació el 14 d'abril, i estan tots. Vull dir, és que jo quan ve, la veritat, és quan ve del paper, està tothom aquí plantat, i això no funciona, aquí hi ha algo que no va bé. No? Vull dir, no, hi ha algo que no quadra, eh? No quadra, eh? Vull dir, no... Per què? Perquè saben, tenen pactat, que l'intenció és igualar, i tots han anat dolents, perquè tots van matar, tots van assassinar, segons ells. No? Clar, les coses s'han de mirar amb les seves condicions, com se produeixen, comença tot i com acaba, no? Si acaba la guerra, perquè collons te carregues aquí 700 persones quan tothom va poder va marxar cap a França. Mm-hmm. Eh? Sí que posa, no, lo de la República. Mm. Com a mínim allà fins a l'Holanda. Sí, clar. Per això que nosaltres no ens oposem a lo que s'ha fet aquí, però entenem que ha estat un acte inútil. Val? Perquè el que tenia que fer, encara que fos més petit, és el lloc que toca, no el lloc que no toca. Vull dir, no ho sé, no? Si tu tens per pagar un pis de 60 metres, no vagis a comprar un de 200 metres, perquè te'l fotran a 4 dies i després voldràs que t'apaguin la hipoteca. Sí? Compra't el de 60 i viu tranquil, no? Bé, un exemple tonto fora de... Però... Si us sembla, anem cap a la... Perfecte. Però de fet seria absurd de dir anem a derruir això i anem a buscar excavar aviam què trobem, no? Aviam si realment el que diu aquesta persona de que aquí estan enterrats és veritat o no. Seria absurd. Però sí que ha quedat un trosset, que ara continuarem avançant, que és el raconet final d'aquest tram que dona al final del cementiri, en plan, sí, i transversal també, no? I bueno, ho veurem una miqueta. Aquí quan vam començar a fer les visites guiades, aquest espai estava gairebé en ruïna. Era per mi una ruïna. Hi havia uns trens caiguts, trencats, la paret aquesta estava escarxada tota del repulsat, estava mig caigut i tal.
què va passar? Que a la tercera visita que vam arribar aquí, penseu que fèiem visites un cop al mes, l'últim dissabte de cada mes, que continuem fent-les, que s'ha de programar encara per l'any que ve, però bé. Ens vam trobar que havien tret els xipresos, havien arremossat la paret, havien tirat pedretes, aquestes pedretes a les noieres, vull dir, pel tema del poder caminar i tal, i ho van deixar una miqueta acondicionat. I van dir, calla, que algú s'ha quedat amb alguna cosa, no? Però bueno, ha continuat igual. Aquí el que podeu veure és que hi ha 10 làpides, una no, el nom no l'han pogut localitzar, si és una persona afusellada o no. Per això parlo de nou i una. I, però les altres làpides, que són bàsicament aquestes d'aquí, tres d'aquesta d'aquí, veieu que algunes porten la creu, no? Com seria normal, vull dir, hi ha gent que no ha vist, però té els seus temors, o la seva família un cop mort li fica el que ella potser no ha volgut. En definitiva, hi ha diferents variables que també ens trobem avui en dia. Però també hi ha gent que no, hi ha làpides que aquí d'allà que no, ja no creu, vull dir, hi ha un símbol, no sé, sembla com una flor, un cercle amb unes flores, no? Vull dir, això ens podria apropar, aquí és una persona republicana, no? Que no combregava amb els cristians, no? Hi ha alguna altra, aquesta també, aquesta. Allí no hi ha res. I bé, aquest és un dels indrets que nosaltres reclamem que es dignifiqui. En quin sentit? Delimitar diguéssim, un espai, vull dir, tampoc demanem que si està aquí la làpida, doncs calcular la llargada de la persona que busques aquí, perquè això avui en dia ja... Però sí, entenem que delimitar l'espai, diguéssim, a partir d'aquí cap enllà, donaria pas a que les màquines aquestes que utilitzen per pujar les caixes als forats, doncs pugui passar, no?, tranquil·lament, no? I doncs ficar un petit cartellet, no un memorial, no cal ficar un memorial ara de les 9 persones que tenim aquí, perquè poden haver-hi moltes més pels voltants que ara estan ocupades per les illes, però bueno, amb això estem. I les visites guiades les continuarem fent, i altres mecanismes de pressió perquè això signifiqui que el que passa és que aquí a Tarragona tenim el problema de que el cementiri no és municipal, suposo que ho sabeu, sí, no? Sabeu que no és municipal el cementiri. No és municipal, depèn de Santa Tecla, i també sabeu que Santa Tecla depèn de l'arquebisbat, val? A través d'una fundació, val? Durant molts anys el cementiri era l'entrada de diners de l'Hospital de Santa Tecla, d'acord? I continua sent-ho. Llavors, clar, la qüestió se complica, ja no és només parlar amb l'Ajuntament de que jo del Montany de l'Oliva o jo què sé, doncs bueno, ja no és només l'Ajuntament. Aquí tenim un doble front, tenim un altre punt que s'ha de tocar, que és l'arquebisbat. Val més anar directament a l'arquebisbat a demanar-li que no pas fer els diferents passos per Santa Tecla, etc. I definitiva, estem esperant, aviam si amb una mica amb motiu que de les beatificacions, que se van espantar molt, allà a l'arquebisbat, se van espantar molt, doncs comencen una mica a fer cas una mica a la societat, a lo que reclamem. Que no és massa, vull dir, no demanem que és la restitució de res, no? No demanem la restitució de res, simplement un petit delimitació i ja està. No demanem, com fa l'Esquerra Republicana, la dignificació dels seus judicis dels seus alcaldes, oblidant-se de que, de 41, no? Oblidant-se que a Tarragona només van passar per Pilat 6.800 persones que tots van passar per judicis veríssims, no? I s'obliden. No, volem això dignificat. I no ens aturarem, no pararem. Amb visites, amb peticions, buscarem complicitats,
perquè no és un problema només d'una part de la societat, sinó que és un problema de demòcrates i que s'ha de solucionar. Aquest congrés de Reus, aquesta persona, el Joan Manresa Vallespinós, que una part de la família es va quedar a Reus, com altres tantes famílies que es van separar i es van dividir i es van tornar a reconstruir a l'exili, i per desgràcia tenim contacte amb la gent, a la rama de la família que està a França, però no a la de Reus. A la de Reus no hem pogut localitzar-la. No ho sé, si voleu preguntar alguna cosa. El que també us vull dir és que per nosaltres aquest trosset quasi s'ha convertit en un símbol de reivindicació, perquè tots ells van el 14 d'abril a celebrar-lo allí. I nosaltres hem anat amb els abandonats, amb els oblidats i els que no vol ningú, perquè allà sí que se la troben tots, no? I bueno, esperem que si podem multiplicar complicitats, fer més força, fer més escàndol i mirar de reconduir una mica més el tema, aviam si podem tirar una mica endavant que el 75 aniversari, que es produirà el dia 15, no sigui una data només simbòlica, sinó que també sigui un punt més de continuïtat, no? La gent que s'enterra d'aquí també estan poc coneguts allà, no? Sí. I els noms que... El que passa és que quan fas un memorial, quan tu te planteges de fer un memorial, clar, has de fixar els noms, no? Però clar, si la recerca no està finalitzada, com no estava en aquella època, ni està encara ara, ni tampoc ells tenen massa interès de ficar medis perquè s'acabi el més aviat possible. A mi se m'entens. Perquè això amb un equip de treball treballant el tema, doncs... d'anar a l'arxiu, etcètera, etcètera, doncs pots finalitzar la mesa. Però és que tampoc tenen més mínim interès, no? De fet, allò està obsolet, aquell llistat que hi havia a les plaques està obsolet, perquè se va actualitzar, fa dos anys se va actualitzar amb noves incorporacions que sí que estan a la pàgina web de l'Arxiu Municipal. A la pàgina web de l'Arxiu Municipal hi ha un llistat que determina a tots ells, estan tots ells, no? En canvi, allí ja ha quedat obsolet. És que és el que dèiem de dir. En una època de la informàtica, i diguem a Venus i fora de la galàxia i tot, vull dir, no cal muntar un memorial allí com si fos una capella, no? Allí a veure si m'enteneu, vull dir, llistat ja el pots accedir lliurement a través de l'arxiu. Però bé, el problema que es podia generar s'ha generat, que ha quedat obsolet, va quedar obsolet al poc temps. La base pel qual els militars condenaven a les persones era el Codi de Justícia Militar, i els primers dies de la guerra els bars de guerra, valga la redundància. Els bars de guerra suposaven que no hi havia cap mena de judici, sinó que les columnes franquistes que anaven ocupant el territori, no estic parlant de Catalunya, estic parlant d'Andalusia i Extremadura i altres llocs, no necessitaven per a res muntar la parafernàlia d'un judici. Simplement entraven als pobles i recollien les llistes de la gent que havia votat al Front Popular, i simplement se dedicaven a buscar-los i assassinar-los, perquè no té altra paraula, assassinar-los. A mesura que passa el temps, cap al 37, els bancs comencen a deixar de funcionar, tot i que a la rereguarda de franquista continua les execucions. Penseu que la Rioja, una població que va triomfar a l'alçament dels militars, doncs hi ha estudis de que van haver-hi 2.000 persones que van ser mortes, assassinades. Dic assassinades perquè torno a dir que a la Rioja no va haver tampoc judicis. Vull dir, a Galícia són 4.000 i pico, tampoc van haver-hi judicis. Ceuta, Melilla i altres places que tenien llavors a l'estat espanyol, doncs passen de les 1.000, no? Tampoc va haver judicis. Els judicis se produeixen després.
tornant a Catalunya, perquè és important diferenciar, la repressió és diferent a Catalunya del que succeeix a la resta de l'Estat, tot i que aquí nosaltres sempre hem procurat, sobretot els historiadors, han procurat igualar i tapar i no magnificar, no tan sols magnificar, sinó ni tan sols comentar el que succeïa, havia succeït a altres llocs. No? Penseu que la història de Catalunya també, encara fins avui, va lligada a la història d'Espanya. Esperem que ben aviat això no sigui així. No? Però bé, en principi, encara va lligada. No? I tot i que expliquem la història de la repressió d'aquí, també no hem d'oblidar el que va passar als altres llocs. No? Què passa? Que la gent de la província, hem de parlar de la província perquè hi ha una idea global de que tots anaven a parar els judicis aquí, tot i que hi havia llocs de detenció i presons a Falset, a Gandesa, al Vendrell, a Montblanc, que actuaven com a pols de detenció, que després, depenent dels avisos que venien o dels informes que venien, eren portats cap aquí a Tarragona, doncs ens trobem que com se jutja una persona, amb motiu de què, o de quina manera? Primer, per una denúncia d'una persona d'una població qualsevol del voltant que diu que tu coneix aquell personatge que està detingut o que està corrent per la ciutat lliure i diuen que ha format part del comitè revolucionari o ha estat alcalde o fins i tot havia muntat guàrdies armades, etc. No? També com es produeix? Penseu que aquí a Catalunya estem ja estem al gener del 39, a punt d'acabar la guerra, a punt d'acabar la guerra, i penseu que moltes persones que havien estat combatents, que havien estat milicians, o com a carabiners, després quan se va crear l'exèrcit popular, doncs estan retingudes en diferents camps de concentració de la resta de l'Estat. Allí, a les camps de concentració, ja se'ls agafa l'afiliació a cadascú d'ells i es comença a demanar informes als llocs d'origen d'aquestes persones. Quins informes? Pues els informes van dirigits i estan fets pues, per l'Ajuntament, primer, després per la falange i per la Guàrdia Civil o la policia, depenent de les poblacions en què havia comissaria, com era Reus, Tarragona o Tortosa, o els pobles que bàsicament era la Guàrdia Civil. Amb aquests tres informes són suficients perquè aquella persona que està en un camp de concentració a Deusto, o a Màlaga, o a Galícia, o a Toledo, doncs les envien cap aquí per ser jutjades. Aquí, quan arriben aquí, hi ha uns informes ferms amb motivacions diferents, bastant diverses, doncs se busquen testimonis, com a mínim tres, que acostumen a ser gent coneguda pues, de dretes, evidentment, de dretes, o de poble, o de Tarragona, o de Reus, de Tortosa, o de on sigui. Amb això se munta el sumari i aquí, en aquest edifici, és on se produeixen els judicis. Bàsicament, molts estaven retinguts a la punxa, uns altres estaven retinguts a Pilats, però i tots ells són conduïts aquí. Penseu que la tipologia i les garanties són nul·les, no? O sigui, les garanties processals són nul·les, perquè l'advocat és un militar que donen una llista, segons documents diuen que donen una llista, però que l'empresa pot escollir a qui vol que el defensi, però això no, normalment no és mai així. El pres no mai parla amb l'advocat defensor, sinó que va directament cap al judici, se coneixen allí, i un advocat defensor pot portar 4, 5, 10 casos diferents, no complementats entre ells, sinó diferents, i motius diferents, no? Fins i tot de gent de poblacions diferents. Amb la qual cosa, el judici acostumen a durar una hora, una hora i mitja o dues hores, pràcticament el temps de llegir la sentència, i bé, si són condemnats a mort, són dies de tornar cap a Pilats, i van a parar a la sala que avui està el sarcòfag d'Hipòlit, que era la sala que estaven allà els condemnats a mort. No? Bueno, un cas molt concret és el de l'Elisa Cardona, que és,
és jutjada amb altres, cinc persones, dels quals ella i dos més són condemnats a mort i torno a repetir, vull dir, en causes completament diferents. Va? Bé, de l'edifici no queda res de lo que, tal com estava, eh? No, no hi ha absolutament res, perquè com sabeu, sou tarragonins, aquí a Tarragona prima la Tarraco viva que no pas la memòria viva, no? I llavors, doncs bé, tenim aquí l'antiga audiència, que és l'única que era de lo que podíem dir per poder dir que això era, va estar una audiència, i avui és seu de la Conselleria de Cultura i Festes. Aquí només queda ara entrarem, ho podeu veure, un grafiti que està protegit per un plafó de milicians que van fer unes pintades, doncs bé, quan, precisament el 36, quan, no el 31, sinó el 36, perquè algo diferent, jo sempre m'agrada que les dates se puguin correlacionar, no? El 31 se proclama la República, però la violència comença el 36, no comença el 31, Val? De milicians que muntaven guàrdia aquí a l'antiga audiència. Si voleu, podem entrar, podem mirar i us donareu també compte de que no hi ha res que expliqui res que pugui contextualitzar, o mínimament, ni de passada ni de cap manera, el que va servir aquest edifici, no? Prima el romà, no el romani, prima el romà, i bueno, visca Tarraco viva, però la memòria viva, perquè és viva, no és història, no estem parlant d'història, per això les visites guiades i tot el que portem a sobre no és... és una vegada un company m'ho va dir, diu, estàs fent una visita militant. Dic, primer me vaig enfadar, no? Perquè dic, militant, ho fem molt bé, no? Ho fem molt bé, no ho explico. Pues, no, pues sí. És una visita militant, no? Perquè és una història viva. Si us sembla, entrem i ho mirem. Una mica com era. Ens pot apropar una mica com era. Només l'apany de la gent de bé d'aquesta ciutat pel seu interès arqueològic, doncs va vehicular, doncs bé, la reconstrucció del pretori romà, la vila d'August, no? I fent desaparèixer completament el que havia estat durant tants anys. Perquè com a presó ja ve, encara que hi havia unes altres, ja ve de la Guerra del Francès. Després de la Guerra del Francès, això comença a actuar com a presó provincial. Val? Bé, aquí ja només a la primera setmana d'entrada de les tropes, aquí ja hi ha 10 dones, i gairebé 150 persones. Val? Les dones estaven a dalt del tercer pis, en una sala, ràpidament s'ha patit de condicionar una altra, perquè els anaven encabint com podien, i fins que al final, doncs, com anava arribant gent de tot arreu, doncs els van tindre que desplaçar. Penseu que aquí estan comptabilitzades documentalment, això és important que quedi clar, vull dir, està documentat. Han passat 6.870 persones durant els anys 39 al 48, val? De totes les comarques de Tarragona. Comarques, que em nego de dir província, però acabo de dir, no sé com dir-ho mai. I hi va en augment, perquè no s'acaba la recerca. Calculo que encara pujaran a estar un 30% més, perquè els diferents historiadors que havien fet feines, tasques prèvies, havien utilitzat altres paràmetres per ubicar i localitzar a les persones, no? Estic treballant en un tema molt més ampli, no només residents d'aquí, sinó que també gent
gent que, o, que havien vingut de fora, que vivien aquí, etc. O gent que havia viscut aquí i que havia marxat amb una, fora d'aquí, no? En definitiva, ens podem anar fàcilment a les 100.000 i pico, quasi 8.000 persones que van passar per la presó. No afusellats, eh? Afusellats no han anat augment, en augment no és, no és així, sinó que han aparegut un parell més i dos dones més, que, però pràcticament l'augment quantitatiu de persones van ser, arribarà a ser un 30% més. A mi sempre m'agrada intentar que la gent se fiqui una mica en l'època i amb els medis que existien llavors i en les persones, no? Penseu que els medis de transport eren nul, no? Vull dir, no tothom podia tenir cotxe, no? Vull dir, ser xòfer era una professió en aquella època, vull dir que hi havia empreses que es dedicaven a fer, no el taxi, però sí fer de xòfers, ja era una professió, i bueno, ja ens movia a través d'un tren que anava molt malament, m'estic mirant Tortosa, no? M'estic fixant de Tortosa, no? O en carros o a peu. Llavors, què passava? Que gent que pogués venir de Santa Bàrbara o Batea o estigués detingut aquí, podia ser tant la dona com l'home, perquè l'home estava fugit a França i es detenia la dona per obligar l'home que tornés. Val? I això era l'ordre del dia. La majoria de les dones que detenen és per aquest motiu. No com passa a Madrid i a altres indrets, que són dones compromeses políticament o sindicalment, sobretot amb el Partit Comunista i amb la CNT, que no aquí. Sí que hi havia gent que militava, però no al mateix nivell ni molt menys del que es produeix en un altre lloc. Però encara és més gravós perquè agafaven com hostatge la dona perquè l'home tornés, no? I com veureu, i us ho explicaré després, així passava. Bé, aquí fa 5 anys, que quan se va fer el 70 aniversari, que sempre ens movem per aniversaris, no? es va fer un petit documental intentant buscar testimonis de persones que havien estat a la presó. Van sortir diferents, no se les hi va fer a totes, perquè tampoc la patia també, encara que hi hagi certa gana, sempre hi ha un límit, no? Arriben a un límit que es va quedar amb tres persones que es van entrevistar i és un petit DVD que dura uns 12 minuts que explica les seves condicions aquí a la presó. No hi ha res massa dur ni massa fort com podríem pensar, perquè fins i tot ells mateixos no ho expliquen. Bé, eren el Manel Floresví, que va morir fa poc, que és, el seu pare era un destacat dirigent del PSOE i després del PSUC d'aquí a Tarragona, que va ser afusellat. El Leandre Saúl, que conegut del PSUC, no? Que les seves aventures per França i la detenció de Saragossa, doncs el que ho ha seguit una mica el tema, doncs ho pot conèixer. I el Pinyana, el Subirats Pinyana, que aquest home era de Tortosa, tenia 16 anys quan va començar tot plegat i treballava al diari El Pueblo, que els caps de redacció del diari de Tortosa van ser tots afusellats. Ells se van lliurar per l'edat. Aquest home encara és viu i fins i tot a una exposició que inaugurarem el dia 15 aquí mateix al Pretori, el lloc on no ens deixen anar, doncs és possible que fins i tot encara vingui. Té 93 anys i igual vindrà també. En definitiva, aquí al principi, el primer dia que vam començar les visites guiades vam poder passar, perquè no s'ho esperaven i no va haver cap problema i van poder passar. Però a partir de la segona visita es van prohibir totalment poder passar. Fins i tot, nosaltres vam aduir que les visites que es feien no eren gratuïtes completament, no havia fet de lucre, no havia fet de res. Simplement demanaven un pas franc cap a la sala d'Hipòlit, que és on se representa el DVD. I bueno, no ha estat mai més possible. Hem fet recursos, hem fet visions, però bueno, intentarem que d'alguna manera una altra, i amb aquestes visites mirarem a veure si podem acabar de canviar de posicionament. Ja us dic, no podrem entrar, però podem visualitzar el DVD a la pàgina web de la CUP. Dura poquet, però és interessant, perquè veus aquestes persones que encara, pues, expliquen, no? Allò,
el patiment que van tenir aquí, no? El Subirats Pinyana és conegut que va anar com cap de concentració després i és conegut, doncs, el llibre que té sobre Pilats i les Oblates, que expliquen també molt suaument les condicions que ells van produir. Bé, aquí, bueno, una altra cosa. A part de que els companys d'Arran han muntat uns dies de record dels de aniversari, que ara d'ells els detallaran, hi ha la consonància de que hi ha uns altres actes que a més comencen el dilluns, no? Que comencen el dilluns, que d'alguna manera estem algun de nosaltres darrere, han pogut estar alguns de nosaltres darrere, i resulta que la visita guiada, que hi ha també una altra visita guiada, aquest dia se podrà pujar. Per què? Perquè és el que jo anomeno un programa de semioficial, tot i que han pogut colar-nos en diferents actes, no en tots, però sí en diferents actes, doncs almenys després de molt de temps, una visita guiada que no estarà organitzada per la CUP, sinó pel Centre d'Estudis Guillem Oliver, no? Doncs ens deixaran passar. Si vols explicar una mica els actes que fareu des d'Arran aquests dies, doncs abans d'anar cap a les Oblates, seria perfecte. Sí, ja per acabar, agrair-vos que heu vingut a aquestes jornades que hem organitzat a Arran. Arran som un col·lectiu de la ciutat, som una assemblea de joves que pertanyem a l'Esquerra Independentista i recordar-vos molt breument, bé, segurament haureu vist cartells d'aquests per la ciutat, és on anunciem la sèrie d'actes que hem organitzat. Aquesta tarda, a les 7, de la Colla Jove, fem una xerrada, que en aquest cas parlem del feixisme avui en dia. És a dir, nosaltres aquestes jornades les entenem tant per la vessant de la memòria històrica com també per l'actualitat que té el tema del feixisme avui en dia. Ho estem veient tant a Grècia com aquí mateix a l'Estat espanyol amb certs partits com Plataforma per Catalunya, que són obertament xenòfobs i feixistes. Això serà a les 7 aquesta tarda a la Colla Jove i a les 9 també fem un sopar popular i després farem una mica de festa amb DJs. I el 15 de gener, que és just quan es compleix el 75è aniversari de l'entrada de les tropes franquistes aquí a la ciutat, hem organitzat una marxa de torxes a les 7, que just surt d'aquí, de la plaça del Rei, per una mica pel simbolisme que té, el que acaba de comentar el Xavier, de que aquí teníem la presó. I per acabar, el 30 de gener, fem a les 7:30 una xerrada, que aquesta sí que també té contingut històric, de com van ser els primers mesos de l'entrada de les tropes aquí a Tarragona, a nivell repressiu, sobretot. I bé, doncs agrair-vos molt que hagueu vingut, agrair al Xavier. No m'ha acabat. Ah, vale, d'acord. I bé, doncs esperem que vingueu aquestes xerrades. Per la ciutat hi ha cartells, i si no, a través d'internet també podeu trobar la informació. Bé, com a prèvia, abans de marxar, dir-vos que com hem dit, la presó de Pilats queda plena completament. Hi ha dues sales que ja són que ocupen les dones i el 6 o el 16 de juny del 39 mateix, totes les dones són traslladades cap a les Oblates. Són 150 i pico persones que van a peu des d'aquí cap a les Oblates. I bueno, i el Subirats explica que per les carrers que passen, les portes, finestres, se tanquen. Vull dir, penseu que en aquella època no hi havia aire condicionat, no hi havia ventiladors, la fresquera la buscaves amb la corrent de les portes obertes i tal. Estem al juny, una nit de juny del 39, i finestres, portes, ho tanquen tot. Val? Anirem cap a dalt. No us diré que per on passarem van passar elles, ni molt menys, però sí que els carrers estrets aquests, simplement les parets les van veure passar. Ningú els va donar ànims i ningú els va donar res. Val? Si us sembla, anem cap a les Oblates i mirarem de...
Tomàs. Abans de l'arribada de la República Espanyola, el 31, era habitual que les monges fessin de funcionàries de presons de dones. Val? Era habitual. I els establiments eclesiàstics pues, fossin utilitzats establiments. No? No són els de culte. Separarem una mica les, hem de separar una mica les coses. No? Els establiments eclesiàstics van ser utilitzats com a presons. I les monges, igual que feien d'infermeres de beneficència en hospitals, no? Pues, també feien de funcionàries. Quan arriba la República, una diputada del PSOE de l'època, no d'aquesta, evidentment, no té res a veure, la Victòria Kent va ser nomenada responsable dels centres penitenciaris de l'Estat. Ella va fer una reforma molt important a nivell general. Penseu que en aquella època encara els càstigs corporals eren legals i habituals dintre de les presons. Les incomunicacions en grillets de ferro lligats era habitual. Tot això, el menjar pràcticament no existia i la Victòria Kent va millorar les condicions. No? Dic millorar perquè entenc que hi ha altres mesures per evitar complir les presons. No, no només a nivell polític, sinó a nivell social. No refereixo. Però bé, això passa així. Un cop esclata la Guerra Civil, en plena guerra, sense acabar la guerra, el 38, el govern de Burgos doncs, torna a donar, autoritza una altra vegada a les monges a poder actuar com a funcionaris de presons i utilitzar els seus establiments com a punts de concentració. Arribem a aquest punt que acaba la guerra aquí, s'ha fet el trasllat aquí i aquí una altra vegada se torna a omplir això a tope. No només amb dones de les comarques de Tarragona, sinó que venen també expedicions de sobretot a Madrid. Venen dues expedicions, una molt important, de 200 i pico preses, que venen amb unes condicions molt dolentes, amb trens de passatgers, no? I fins i tot una d'elles dona llum durant el trajecte. Quan arriben aquí, les dones que porten nadons, perquè alguns tenen nadons, doncs són separades de la resta i ocupen una sala diferent de les que ells s'han arribat a anomenar com a catalanes i les madrilenyes, no? Perquè les madrilenyes, diguéssim, que no venien només de Madrid, que venien de Toledo i de poblacions del voltant, moltes de Toledo bàsicament i de Madrid, no? Perquè és allí quan Casado, quan Negrín marxa i deixa Casado com a responsable de la República, el Partit Comunista intenta, perquè el Casado, el general aquest, volia pactar la rendició amb Franco, i el Partit Comunista doncs, intenta descol·locar el Casado, fracassa, i què succeeix? Pues que tots els comunistes, sindicalistes, fitxes, tots queden a les ventes. Quan entren les tropes nacionals a Madrid, l'únic que van fer aquest PP va ser recollir el que tenien allà a la presó i començar pues, la repressió. No? A Madrid no van moltes vegades, a vegades han vist el tema de les 13 roses i
les dones que, de les Tres Roses i tal, que les busquen per res, però la majoria de la massa la troben ja a la presó, els tenen allà preparadets i tal. No? Bé, aquí hi ha un cas molt concret i molt, molt singular, en el sentit de que una mica el que explicava, havíem dit abans, no? De que moltes dones de la província són agafades bàsicament perquè el seu home torna. Aquest és el cas de la Maria Mijola, una dona de Tivissa, que tenia 23 anys, que el seu home i el seu germà havien fugit a França, que eren de la CNT, havien fugit a França ja feia temps i vivien allí tranquil·lament perquè a més coneixien l'idioma i s'havien adaptat bastant bé a França. La Maria Mijola és curiós, ho dic, perquè ella entra embarassada aquí a les Oblates i el seu expedient el que parla és que està malalta, no està embarassada, està malalta. No? Clar, heu de pensar que és un document franquista, no? Però que és molt fàcil extrapolar després el que hem anat també veient a través dels medis dels nens desapareguts del franquisme, no? El perquè, en vez de dir que està embarassada, doncs el que diuen és que està malalta. Neix una nena aquí a Santa Tecla, perquè dona llum a Santa Tecla, i bueno, és la... continua aquí a la presó fins que té 6 mesos i després se fa càrrec uns familiars de la Maria Mijola. La Maria Mijola, com el seu home no ve, passa el temps, la deixen en llibertat, li donen a escollir d'anar al seu poble, però el seu poble de Tivissa no la volen, com acostumava a passar amb molts republicans que sortien de la presó, perquè abans de donar-li tenien que dir quan sortien de la presó el seu domicili on anaven. Llavors, si deien de tornar al poble, el director de la presó el que feia és demanar informes a la població on volien aquella persona per si la volien o no la volien. Així, eh? Vull dir, no, vull pensar que és com voleix, però no, és, la qüestió funcionava així. Aquesta dona li donen a escollir a un radi de 200 quilòmetres. No pot estar més a prop del poble de 200 quilòmetres. 200. Va parar a Madrid. A Madrid. A Madrid se dedica a estraperlo i després, com està en llibertat, el seu home passa a la frontera perquè no s'aguanta, no? De poder conèixer la seva filla, i és capturat a Barcelona en un control rutinari perquè no tenia papers, i al poc temps és jutjat i afusellat aquí a Tarragona. La Maria Mijola va parar a Madrid perquè es crea una sala en la que estan només les dones que tenen fills per evitar que el contacte amb altres presos estan les dones, hi ha una saleta que només estan fills, està la Maria Mijola amb altres dones madrilenyes o de Toledo o de Cáceres o algunes zones de per enllà i fa relació, no? Penseu que aquesta dona en aquella època tenia 23 anys, val? Encara és viva, tant la Maria Mijola com la Maria Dolors Mijola, que és la filla. La filla té 70 i pocs i bé, no, encara som vius, però viuen a Barcelona. El règim de la presó. El règim de la presó era... Cal entendre i situar-ho en el sentit que és un edifici eclesiàstic que és utilitzat com a presó estrictament a nivell oficial, no com un lloc de classificació ni com a camp de concentració, perquè a vegades podríem dir camp de concentració, ho podríem relacionar una mica a la visió que tenim dels exiliats que es van trobar a França o dels camps nazis que veiem a les rades i tal. No, aquí la tipologia la utilitzen amb recintes tancats també. La Punxa estava considerada un camp de concentració, no una presó. Aquí la directora de les monges, cap d'elles era ni de Catalunya, només hi havia una que era la catalana. Només hi havia una que era de l'entorn, els altres venien de fora. Sí, l'alimentació radicava en que havíem, s'ha pogut, amb els llibres del convent de l'època,
s'ha pogut veure el proveïment que és de la presó, no? I bueno, hi havia llet, hi havia carn, hi havia patates, hi havia oli, hi havia diferents vitualles, no? Però el que ells s'alimenten és a base de patates. És igual que a la presó són els cigrons, el menjar típic són els cigrons, no? Aquí són les patates, tot vas a la patata. Tal és així que fins i tot del bullit de les patates, el pozo aquell que fa les patates un cop i surt, doncs servia per la higiene personal, sobretot de les dones que tenien fills o de les dones amb la seva sanitat pròpia, no? Que era venut, ho venia. Bé, aquí també van morir 9 persones, 9 dones, que no eren d'aquí de les nostres comarques, però sí eren de Madrid i eren de Toledo, i l'any passat, el 8 de març, es va fer un acte aquí en memòria d'aquestes dones que bueno, van aconseguir una mica la publicitat d'altres organitzacions i va fer un petit acte conjunt en què vam recordar una per una cadascuna d'elles i que, bueno, simbòlicament vam ficar per cada una d'elles una rosa a l'entrada de la porta. És el màxim que hem pogut fer fins ara en favor d'elles, no? El que es demana, igual que a altres llocs, és que amb aquest indret, doncs, no sé, un lloc concret determinat, doncs, s'intenten recordar aquestes dones i el que va servir aquest edifici, no? Perquè penseu en la col·laboració de l'Església en la repressió, doncs, va ser total, no? Vull dir, no, total, vull dir, van picar la ideologia al servei del cop d'estat i van picar tots els béns que van tenir i els seus establiments en mans de la dictadura que després es va desenvolupar, no? El desembre del 41 hi ha un trasllat massiu de totes les preses d'aquí a la presó de les Corts de Barcelona, tot i que encara no han pogut entrar perquè a ser un arxiu eclesiàstic és més complicat encara que els arxius militars, encara que podríem pensar al contrari, però no han pogut entrar, però no sabem determinar encara la data que això va deixar de funcionar com a presó. Però el 43 el Subirats encara parla de dones que estan empresonades aquí, ja no un nombre de ni de 200 ni de 300, però sí que hi havia una dotzena o així poquetes que s'havien quedat aquí per algunes qüestions. Però, repeteixo, el desembre del 41 hi ha una expedició molt forta de 292 dones i 16 nens cap a la presó de les Corts de Barcelona, continuant amb el tema de la dispersió. Vull dir que no, això per mi és molt important que ho tingueu present, perquè les condicions de llavors no són les d'ara, no? Vull dir, les preses depenien absolutament de la família, del suport, i no del suport, de l'ajuda alimentària de la família, sinó estaven abocades a la malaltia i de la malaltia a la mort, no? Us vull llegir una placa que hi ha en lloc d'on estava les Corts, que ara ja hi ha el Diagonal, que ara hi ha el Corte Inglés, i perquè veieu també i entengueu que la recuperació de la memòria històrica se fa sense cap massa criteri. Sí. En aquest indret hi havia des de l'any 1885 l'asil del Bon Consell. Fou destinat el 1936 fins al 1955 a presó de dones. Recordem avui totes les recluses i també els seus fills i filles que van ser privades de la seva llibertat en aquest centre. Això és una plaqueta que hi ha a un lateral del Corte Inglés, d'allà de la Diagonal, que diu això. Penseu que és més gran la placa que diu el carrer que és, que no pas el que diu el text que s'ha penjat allà. Estem amb el mateix. No diu res una altra vegada a l'escrit que se va ficar, i allí tenim un símbol del franquisme, dels empresaris franquistes, que és el Corte Inglés, Galerías Preciados i altres que han ocupat edificis d'eclesiàstics que s'han venut,
i han fet desaparèixer les proves de tot arreu. A Vitòria passa el mateix, no? A Vitòria concretament va estar el meu pare, no? Impressionat allí, i era un com una punxa, era de congregació dels carmelites, no? I també desaparegut. Allí van construir galeries preciades. Què vas dir? Una qüestió que per la transformació dels franquistes és una referència al doctor Aleu, no? Aquí hem tingut una visió molt simpàtica del doctor Aleu per la tasca que s'ha fet, perquè en els anys de la postguerra no havia caps i els metges anaven als domicilis. Però la Maria Vicola recorda que el senyor Aleu anava a visitar les preses aquí, però anava, depenent de l'època, anava amb el seu vestit blanc o el seu vestit de francisca. Vull dir, marcant les distàncies. Jo m'agrada comentar això perquè no triguem gaire en que vulguin fins i tot fer-li un homenatge al doctor Aleu. Penso que t'està preparat per tot, clar. Bé, poca cosa més a ressaltar d'aquí. El 43 sembla que s'acaba, però avui encara estem esperant que d'alguna manera puguem recuperar i veure visualitzat el record de les dones, que aquí precisament va morir aquí dones, no? Si la Micola, la Maria Dolors va néixer a Santa Tecla, algunes van morir precisament aquí, fins i tot a l'infermeria. No li va donar temps d'anar a l'hospital. Si teníeu alguna cosa que preguntar, doncs es coneix molt poc el tema de les condicions i les relacions de les monges amb les preses, perquè el mateix Sobirà Tinyana no les explica, segurament la sap, o algú les heu pogut comentar, però no s'explica. No? I bé, i el que es tracta és de treure totes les coses a la llum per poder començar a dignificar les qüestions. Encara si voleu preguntar? Encara és convent? Sí. Tres monges? Sí, no sé quantes, però sí, n'hi ha. Sí. No, aquí quan vam fer l'acte del 8 de març, prèviament s'ha d'avisar-nos que faríem un acte aquí, i deia que elles no sabien res de lo que havia estat aquest convent, no? Però bueno, doncs se'ls va explicar. I aquí se va fer un petit acte que bueno, que esperem que es repeteixi fins que se donin compte de que van col·laborar amb el franquisme i abans amb el cop d'estat, la guerra i tot plegat. Que un cardenal no signés la carta dels bisbes com a servidor de Barraquer i un altre del País Basc no significa que l'Església actués amb honorabilitat, sinó que va ser part i m'atreveria a dir impulsora fins i tot de tot plegat, no? D'un cop d'estat, d'una guerra civil i després dels beneficis que ells han anat traient durant tots aquests anys de tot plegat, perquè han tret beneficis. Encara els guarden. Encara es troba, continuant traient. De fet, la catedral s'ha remodelat completament per dintre, s'ha fet la teulada tota nova, s'ha fet tot, les pilastres s'han netejat, a l'interior tot, i això cap al poble. El seminari menor i major s'ha remodelat tot, que es parla de 10 milions, entre 10 i 24 milions d'euros, i d'on ens han tret, no? Del que s'han estalviat en les escoles. Els han tret de vendre terres que han anat adquirint durant el temps. De l'època medieval, no. Poder registrar propietats al seu nom abans que ningú se n'enteri que es poden registrar. Exacte. També, sí, sí. I ara, doncs, durant tots aquests anys, de no pagar l'IBI, de no pagar res. No paguen res. Ni per permís d'obres, ni per res. Per res. Simplement se fa una comunicació en temes de patrimoni, és així. Fa una comunicació i esperar que vinguin a arreglar-li la muralla que se'ls hi cau. Perquè clar, és seva.
Pensa que què penseu? És de la ciutat, la muralla? No, és seva. No, no, és seva. Vull dir, aquí a l'Estonac té muralla. Se'ls hi queia, se'ls hauria que arreglar, evidentment, però qui ho ha pagat? Foment. Qui ho acudeix? Ells. A mi ens entenem. I no és un missatge anticlerical, ni molt menys. Simplement el que és han col·laborat i continuen col·laborant i estan al costat del poder i tot. Les beatificacions darreres ho han vist clarament. Han utilitzat tots els seus propis mèdics per fer una festa aquí per ells. No sé més. I insultar i oblidar els altres. Bé. Si voleu apuntar alguna cosa més? És que no hi ha massa a dir, perquè les portes dels arxius no els han obert. Penseu que en el llistat que hi ha al cementiri hi ha 46 persones que a més es consta el nom, no consta d'on és, ni de si és d'aquí o és d'allà, ho deixa de ser. A més, a través del registre del cementiri hem pogut deduir que eren presoners republicans, perquè en el mateix llibre del registre surten com a presoners de guerra. No? I clar, presoners de guerra després del 15 de gener són republicans. Hi ha 46 persones que estan enterrades i que només se podria saber realment d'on venen és a través de l'arxiu de l'Hospital Santa Tecla. I a l'Hospital Santa Tecla el senyor Txarà, el liberalista, no existe. Quan ell a l'any 92 va fer un treball sobre l'hospital i també una estadística sobre malalties de l'època, en el qual cita expressament aquest llibre de registre. No? Però en canvi, quan fa 3 anys que vam anar, no jo, sinó que vam fer va ser a través de l'arxiu municipal, anar a demanar el llibre per poder accedir a les dades, no? Perquè clar, es tenia que fer el tema del memorial, allí del cementiri, doncs no apareixia. El llibre que va aparèixer va ser a partir de l'any 50. Doncs clar, a vegades parlem dels militars, però a Capitania General de Barcelona se pot accedir lliurement a demanar l'expedient d'una persona concreta i veure'l i reproduir i fer com vulguis. A la Comissió d'Estim, no. Vull dir que encara hi ha moltes assignatures pendents. No només és tema de víctimes, és tema d'informació, és tema d'obertura, és tema de reconeixement, perquè és improbable que fos una revolució social molt dura i molt forta que l'Església, per exemple, l'Església retorni tots els guanys que ha fet durant aquests anys. Això és possible. Però sí que hi ha coses que poden fer, no ells, sinó també els polítics que suposadament que en representen, que a mi no, però que no fan, no? Que el que tendeixen és a igualar, no? I perquè uns diuen que van matar per una qüestió revolucionària social i els altres, doncs... Però queda tancat amb el de la Constitució, queda tancat. Queda tancat amb la transició, que els nostres representants, PSOE, PC i Convergència, van acceptar. I és el que tenim. I els que ens vam imposar amb aquesta Constitució eren uns bojos, uns antidemòcrates, que volíem que tornés la Segona República, que no és veritat, que no volíem ni molt menys. Volíem la nostra república. I bueno, i amb això estem. Va? Molt bé. Perfecte. Sí. I moltes gràcies a la per donar-me l'oportunitat de tornar a fer